com amics de les colònies de l'Alt Llobregat que portem. Ara fa just un any vam presentar-nos amb un acte semblant al d'avui, als Jardins de Cal Pons, i allà ens vam donar a conèixer. I com ens ha explicat la Ramona Sanz, que ha introduït a l'acte, hem pogut fer una sèrie d'activitats al llarg d'aquest any, unes quantes. Ho vam centrar bàsicament al mes d'octubre, amb la col·laboració del Museu de la Colònia Vidal per fer visites a diferents colònies, i amb l'àmbit de recerques del Berguedà també, amb la Rosa Serra especialment, perquè ens va acompanyar a descobrir colònies com les de Cal Prat. També vam anar a Cal Rosal i vam fer, evidentment, la visita a la restaurada torre de Cal Pons. Va ser un programa atractiu, penso jo, que esperem poder-lo repetir aquest mes d'octubre. Per com també ha anunciat la Ramona, tenim preparat una sèrie de passejades. En diem passejades perquè és per gaudir de l'espai, de la natura i per conèixer al voltant de les colònies, d'una colònia a l'altra. Vale? I llavors, sí, les rutes seran de Cal Cases a Cal Pons, en farem una altra del Guixeró, Viladomiu Vell i Viladomiu Nou, i una altra de l'Ametlla de Merola fins a Cal Riera. Això en diem passejades perquè no és la caminada, el que estem acostumats a vegades a participar o que s'organitza habitualment, una caminada, doncs la caminada, la ruta de les colònies, la ruta del que sigui. No, nosaltres serem passejades. I passejades vol dir fer un ritme més tranquil, caminant, evidentment, i que algú ens expliqui o ens introdueixi en aquell espai. Però tant pot ser de la indústria o dels elements d'aquests que tenim, que trobem a peu de riu, les palanques, els salts d'aigua, les rescloses, però també tot l'entorn natural que hi ha al voltant del riu. I és una mica, doncs això, la nostra reivindicació. Dit això, també dic que com a associació som una associació, evidentment, cultural, però el nostre objectiu bàsic és una mica la reivindicació. Reivindicar què? Reivindicar aquests espais, aquestes colònies. Reivindicar davant de les administracions públiques que es fixin en el que hi passa, que es fixin, que sàpiguen que aquí dintre, com hem pogut comprovar avui, passen coses. Hi ha gent treballant, hi ha gent que crea, hi ha gent que fa coses noves. Estem al segle XXI. No podem pretendre que la indústria que va originar aquestes fàbriques, la indústria textil del segle XIX, de fa més de 150 anys, quan es van establir aquí, segueixi igual. Ja sabem que els temps canvien, però per tothom. No pretenem tornar a posar telers aquí dintre, per dir-ho d'alguna manera. No estem reclamant, però sí que és un patrimoni importantíssim perquè sigui utilitzat. No només Cal Marçal, que és un exemple. Cal Pons, el Guixeró, Viladomiu Vell, Viladomiu Nou, Calbassacs, La Plana, si convé, tot a l'Ametlla. Vull dir que tot d'alguna manera donar-li aquesta vida. Davant d'això, d'aquesta nostra reivindicació, ens surt aquest manifest. I aquest manifest el fem avui, el 1 de maig, Festa del Treball. Però bueno, circumstancialment doncs es dona la casualitat que d'aquí 3 setmanes tenim eleccions locals, i aprofitem una mica, hem fet arribar aquest manifest a tots els partits polítics i a tots els candidats que es presenten en ajuntaments que tenen colònies al seu càrrec, per dir-los que bé, que es fixin en el que passa aquí, i d'aquí en surt una sèrie de reivindicacions, que és el que en aquests moments llegirem. Vale? I així doncs... Bueno, hi ha una petita introducció. Aquest document està publicat a la pàgina web, és públic, vull dir que el podeu consultar, el podeu llegir, el podeu subscriure, el podeu adherir-vos-hi a la pàgina web d'Amics de les Colònies del Llobregat, que vull dir a disposició de tothom, però avui el donem a conèixer i el fem públic. I comencem, en tot cas la Neus... No, perquè jo no he vist, saps què passa?
Manifest de les colònies industrials de l'Alt Llobregat. Les colònies industrials constitueixen un patrimoni arquitectònic i social molt singular que configura els passatges característics de l'Alt Llobregat. Les colònies van ser fruit de l'expansió del procés d'industrialització a l'entorn de Barcelona i poblacions veïnes i a mitjans del segle XIX. Una indústria emergent necessitada de noves fonts energètiques com la que proporcionaven els rius de les comarques de l'interior. Al llarg de més de 150 anys, aquestes colònies han passat i viscut etapes diverses que han marcat la seva personalitat per arribar a adaptar-se a la realitat i formes de vida actual. Les colònies es mantenen com a nuclis residencials marcats pels seus orígens, acollidores d'aquella mà d'obra necessària que havia de fer funcionar aquelles fàbriques de filats i teixits i que s'anaven instal·lant al llarg del riu. Famílies vingudes de municipis veïns que van permetre que les fàbriques s'ampliessin de la mateixa manera que també ho feien els serveis que en rebien, bàsicament escola, església, lleure, etc. A principis del segle XX, el nombre de colònies i fàbriques va arribar al seu límit i ja no fou possible ocupar més trams de rius per beneficiar-se de la seva força. Havia nascut un nou model residencial i fabril amb una estructura econòmica, laboral i social molt particular. Una relació que vinculava vida laboral i vida privada recreant un model productiu de dependència d'amos i treballadors més enllà d'un sou, proporcionant-los habitatge i serveis essencials com l'educació dels fills. Amb els anys, aquest vincle entre amos i treballadors va anar canviant, fent-se menys dependent fins a arribar al tancament de les fàbriques que el donaven feina, a causa de la greu crisi del sector tèxtil. Aquest tancament va provocar un canvi més profund per totes aquelles famílies de treballadors que residien a la colònia, que havien de deixar necessitades d'una obra feina o negociar quedar-se amb unes noves condicions. Avui, després d'anys del tancament de les fàbriques, la gran majoria de colònies segueixen vives i actives, tant des del punt de vista residencial com econòmic i industrial. Però malgrat aquesta vitalitat, moltes se senten marginades o allunyades dels seus municipis i del compromís de vetllar pel seu futur i donar-los el servei que els pertoquen. Com a ciutadans vinculats a aquest territori acostat del Llobregat i com a persones conscienciades per la necessitat de potenciar aquest patrimoni únic, com són les colònies industrials, fem públic aquest manifest per expressar les nostres inquietuds davant del seu futur i rebre el compromís públic de totes les administracions locals, comarcals, provincials, nacionals, estatals i europeus perquè vellin per la seva preservació i potenciació i donar-los noves oportunitats de futur. Per tot això, entitats, partits polítics, associacions empresarials, veïns i veïnes d'aquest territori, signem aquest manifest de les colònies industrials de l'Alt Llobregat en el qual demanem a totes les administracions del país i també al conjunt de partits polítics democràtics un major compromís perquè les antigues colònies industrials siguin considerades com a conjunts històrics singulars i tingudes en compte en les polítiques de preservació com a nuclis vius i amb un potencial important d'habitatge residencial i d'espais per a emprenedors de l'Alt Llobregat. Exigim als ajuntaments amb colònies destinin partides específiques en els seus pressupostos per millorar les comunicacions, mantenir els espais públics i equipaments i renovar les infraestructures de serveis i considerar aquests nuclis com a part integrada i donar el valor patrimonial pel municipi. Reclamem el conjunt d'administracions públiques amb competències directes sobre el territori, millorar les comunicacions al llarg del riu Llobregat mitjançant vials específics que facilitin una connexió còmoda, fàcil i segura i de forma sostenible i aconseguir un camí de bicicletes i vianants
que uneixi totes les colònies entre elles i els seus nuclis, sense haver de dependre exclusivament dels vehicles de motor. Exigim un major manteniment dels serveis públics en el conjunt de colònies, tant de transport com de telecomunicacions, així com utilitzar els espais municipals que disposen per donar-los un ús productiu i atreguin joves emprenedors que fomentin noves activitats. Demanem també millores en el manteniment i neteja dels espais públics, especialment en la preservació i cura dels jardins i les extenses zones verdes que totes les colònies tenen, donant-los també de bona il·luminació i de nou mobiliari urbà, especialment bancs per seure i papereres. Exigim una major atenció pública en destinar ajuts i recursos econòmics pel manteniment i millora dels habitatges i dels equipaments existents, així com fomentar la seva promoció com a nuclis residencials de qualitat, especialment idonis per parelles joves i amb infants, gràcies a l'entorn tranquil i de seguretat que gaudeixen. Reivindiquem el paper dinamitzador i d'ordenació que va exercir el Parc Fluvial de les Colònies del Llobregat com un organisme públic i de participació veïnal de gran importància pel treball que va fer a l'hora d'ordenar, donar veu i també visibilitat al conjunt de colònies, impulsant la recuperació d'equipaments patrimonials juntament amb la seva promoció econòmica i turística. Reconeixem el paper que va tenir el Parc Fluvial com a òrgan interlocutor amb altres administracions i per haver exercit d'ens aglutinador dels interessos i necessitats del conjunt d'habitants de les colònies. Vistos els resultats fins ara obtingut des de la dissolució del Parc Fluvial per part de l'ens que el va rellevar, reclamem el restabliment d'un organisme públic específic que impulsi i aglutini els interessos de totes les colònies de l'Alt Llobregat i recuperi la funció de lideratge que va exercir a l'hora d'impulsar accions en benefici de totes les colònies. El Parc Fluvial, com a consorci públic, va portar idees, va donar empenta a l'execució de nombrosos projectes innovadors a les colònies al llarg dels anys en què va estar en funcionament, amb una visió i uns objectius transversals en el conjunt del territori que la seva dissolució va truncar del tot. Demanem a les administracions públiques l'impuls d'un centre d'estudis i arxiu documental de les colònies, que sigui dipositari de fotografies, llibres i altra documentació històrica i que sigui un espai de recerca i divulgació del llegat industrial de l'Alt Llobregat i la Catalunya Central, així com un centre de referència per a investigadors i historiadors. Reclamem impulsar la creació d'un centre d'interpretació d'aquest territori que expliqui i doni a conèixer la història de la industrialització i els canvis econòmics i socials que aquesta va significar per l'Alt Llobregat. Reivindiquem recuperar i potenciar els entorns fluvials del riu Llobregat i rieres afluents com espais d'una gran riquesa natural i de paisatge de ribera, que es combinen amb un conjunt d'infraestructures hidràuliques per l'aprofitament d'energia per les fàbriques que acullen a les seves ribes. Demanem també una especial atenció al manteniment de la ruta de les colònies, com una via de coneixement històric i també natural, d'un recorregut amb un paper de connexió entre aigua, vegetació i aprofitament humà, que el fa singularment atractiu, amb elements com rescloses, canals, turbines o passos de palanques que ajuden a entendre aquest territori. I finalment, demanem a totes les administracions públiques, entitats culturals, esportives i socials, així com els estaments industrials, comercials i de desenvolupament econòmic, especialment de les comarques del Berguedà i el Bages, una presència i una major implicació en donar a conèixer, promoure i divulgar les colònies industrials com un potencial irrenunciable que poden contribuir
el creixement econòmic en l'àmbit de la indústria, però també de les noves tecnologies i la creació artística, i també residencial i turístic d'aquest territori. Amb aquest manifest volem expressar, una vegada més, la nostra voluntat de treballar pel futur de les colònies industrials a la colònia Marçal de Porreig el dia 1 de maig de 2023. Molt bé. Bé, aquest és el manifest que hem convidat a tothom a qui vulgui a signar-lo. L'hem donat a conèixer, com us he dit, als partits polítics i a qui pertoqui, i confiem, i amb la nostra feina, diguem-ne, com a associació, doncs, a tirar endavant aquests objectius. Ja sabem que alguns doncs, poden ser més difícils d'aconseguir que d'altres, però n'hi ha molts que són molt a l'abast i que no requereixen res d'especial ni de canvis legislatius per portar-los a terme. Res més, aquí acabem aquest acte d'avui, aquesta visita, aquest 1 de maig a Cal Marçal, en aquesta colònia de Porreig, i confiant en que el programa que ja el farem arribar i que la nostra via de comunicació bàsicament és a través de xarxes socials...